A la província de Castelló gaudim tant de la muntanya com de la mar. Així que si esta Setmana Santa o Pasqües et quedes per ací, et proposem alguns plans. Si optes per l'interior, una possibilitat és fer barranquisme aquàtic. Anem a fer una activitat aquàtica, per això tenim que anar ben equipats. La ruta pel Salt del Cavall ens permet gaudir del paisatge i, sobretot, de l'aigua. Prova superada, ha sigut esgotador, però mereix la pena. Després de tanta activitat, anem a buscar una destinació de relax i gastronomia. Visitarem un dels cellers que hi ha a la província de Castelló. La visita guiada ens ensenya que en qüestió de vins hem de posar tots els sentits. Después lo olemos y veremos como esos toques de madera que os decía, ¿no? Como de manzana asada, como de pan tostado. Salut! Salut i fins la pròxima! Si preferixes una destinació de costa, la primera parada la fem al Castell del Papa Luna a Peníscola. Visitem una fortalesa del segle XIV a 64 metres sobre la mar. Mira, l'escut del Papa Luna, ja estem. No, si fa bon solet i bona hora, la veritat és que n'hi ha molt bona vista, És hora d'acabar la visita, però segur que tornarem. Seguim en la costa per gaudir de la gastronomia marinera. Ens apropem a Vinaròs per conèixer els seus famosos llagostins. Benvinguts a la cuina del Vinaròs. Passeu, us anem a elaborar una piruleta de llagostins de Vinaròs. Sal, pebre, farina i alguna cosa més, Paco? L'ou, perquè se pugui agarrar el pa ratllat, que és un llagostín deliciós, cruixent. I ja està, és que sí. Adiós, fins la pròxima. Esperem que us hagi agradat el llagostí de Vinaròs.